són els quadrilàters? Els quadrilàters són polígons de quatre costats. Un polígon és una figura geomètrica limitada per segments. Com es poden classificar els quadrilàters segons els seus costats? Els quadrilàters es poden classificar segons els seus costats en trapezoides, trapezis i paral·lelograms. Trapezi no tenen cap costat paral·lel. Trapezoide tenen dos costats paral·lels. Paral·lelograms tenen els costats paral·lels 2 a 2. Trapezoide, paral·lelograms, trapezi. Els que no tenen cap costat paral·lel. Els que tenen els costats oposats paral·lels. Els que tenen dos costats paral·lels. Quadrat. Quatre costats iguals, quatre angles iguals. Rectangle. Costats oposats iguals, quatre angles iguals. Romba. Quatre costats iguals. Romboide. Quatre costats oposats iguals, angles oposats iguals. Espero que us hagi agradat el meu PowerPoint i fins aviat.